d'Eivissa, de Formentera, la majoria, la silenciosa i la crianera, tots, junts més que mai. Som aquí per defensar ultrança l'educació de les retallades, de la purga ideològica, dels atacs a la llengua catalana. El govern Bauzà ataca sense pietat tots els serveis públics, l'educació, la sanitat, l'atenció a la dependència, els serveis socials, l'administració pública, el servei d'extinció d'incendis i tantes altres coses. La tropa d'opinadors del PP acusa els docents de tenir els infants com hostatges. Aquí, els únics segrestadors que hi ha són ells els que tenen segrestada la voluntat de tot un poble, amb la coartada d'una majoria absoluta que obtingueren gràcies a prometre una sortida de la crisi. Ja basta, senyor Bauzà, rectifiquin o se'n vagin. Retirin el PIU. Respectin la llengua catalana, pròpia de les Illes Balears, la cultura i la història. Tornin enrere les retallades. No tu diners d'obres en autopistes. I atenguin les més de 12.000 famílies de les Illes que viuen sota el llindar de la pobresa. Senyors del govern, en són capaços, sí o no? Perquè si no estan disposats a respectar i escoltar el poble que diuen que representen, ens tendran davant com una paret seca, pedra a pedra, infranquejable. Ni mos tomaran ni mos votaran. Avui, companyes i companys, amics i amigues, ha estat un gran dia. Un dia de lluita social. Un dia més en aquesta lluita que no cessarem fins que aconseguim que el govern faci marxa enrere en el despropòsit de voler destruir el poble que hauria de governar. A partir de demà, tothom, tota la societat, s'ha de sumar a la lluita i esteu tots cridats. Coratge i endavant! Mai no podrem caminar.